El govern en minoria de Pere Granados de Salou ja té les regidories repartides. Un executiu local que compta amb 4 regidors menys que fins ara i, per tant, els seus membres acumulen més càrrecs que de costum. Un dels canvis més rellevants és l'assignació de serveis generals a Llera i Moreno, una àrea que havia capitanejat Jesús Barragán. Moreno també absorbirà Seguretat Ciutadana, agafant el relleu de l'exportaveu socialista David González i la de Foment de l'Esport Base. Pere Granados, a part d'assumir la presidència del consistori, es farà càrrec de la regidoria de Turisme i Promoció de la Ciutat. S'han creat unes regidories noves, i com és el cas de la gent gran, com és el cas també d'Igualtat, i a la resta de repartiment en els regidors i regidores encaixen molt bé. Júlia Gómez conserva només una de les àrees que tenia a l'últim mandat, la de serveis educatius, i en suma 7 més com la de Cultura, Igualtat o Medi Ambient. La primera cara nova de l'equip de govern és Cristina Berrio, que serà regidora d'Habitatge en substitució de Marc Montagut, i també d'Ocupació i Serveis Socials. El control del contracte de la brossa recaurà sobre Beatriz Morer, que també s'encarregarà de la gestió de platges i de salut. Héctor Máiquez continuarà al capdavant de dinamització econòmica i incorpora les de gestió del territori i via pública. El membre més jove de l'equip de govern, Xavier Montalà, s'ocuparà de la regidoria de gent gran i festes, així com les tasques de manteniment i projectes urbans. Finalment, Noelia Izquierdo serà la titular de les regidories de Lleure i Cultura Tradicional i Popular i també tindrà responsabilitats en l'àmbit de la joventut i la infància. Granados també ha matisat el seu oferiment a la resta de grups a entrar a govern, traçant una línia vermella amb Vox. Per poder conviure en una societat, el primer que s'ha de fer és respecte, i entenem que Vox no té aquesta capacitat de respecte a la diferència i a tots els col·lectius. El Batlle Salouenc s'obre a assumir part del programa polític proposat per la resta de partits de cara al fet que entrin a govern. Considera que com més gent hi hagi a l'executiu, més fort i estable serà l'Ajuntament, però no descarta la possibilitat de governar en solitari, València diu, de la capacitat gestora de l'equip de govern.